El gos més guapo, el més simpàtic i el més educat. Aquests eren els títols pels quals han competit una trentena de gossos a la Fashion Ghost Cosmopolitan celebrada a la plaça de l'Amistat de Sant Cosme. El més guapo ha sigut complicat, però bueno, per estàndard de raça, independentment de que sigui de raça o no, perquè això no ho hem tingut en compte, doncs que estigués ben pentinat, ben cuidat, estèticament. Després, el més simpàtic, doncs aquest sí que ha costat, perquè hem sigut una mica al criteri de que portaven un llacet, una roba, i aquest sí que cada gos té la seva gràcia o la seva cosa. El més educat, el gos que hem triat ha sigut perquè s'ha sentat, li ha fet un plaç és que s'ha acostat al terra i feia cas al seu amo en tot el que li deia. Un títol que aquest boxer perdia en aquest moment. I és que el marc d'aquesta activitat era justament la campanya Un puc fer pipí impulsada per l'Ajuntament del Prat, precisament amb l'objectiu que els propietaris i propietàries de gossos siguin capaços de dominar les seves mascotes en aquest sentit. Tots els assistents han pogut veure en directe una demostració d'agility. I després d'aquesta, els ensinistradors professionals del Club Agility del Baix Llobregat els han orientat per poder treure'ls a passejar sense causar problemes d'higiene pública ni afectacions a l'imobiliari urbà. Consells com, per exemple, com agafar correctament la corretja per tal d'allunyar-los de les façanes representades en aquest cas per cons taronges. La meva no té cap problema. El problema és la gent que no acaba d'agafar el rol a el que és tenir un gos, que és una responsabilitat més que un joc. A veure, quan s'equivoca és dir-li que allà no pot fer-ho i quan no s'equivoca és donar-li un premi, tant de menjar com una carícia o ànims o el que sigui. Els 3 guanyadors han estat premiats amb un curs d'ensinistrament per les seves mascotes. Pels qui s'ho hagin perdut, diumenge 25 d'abril hi haurà una nova demostració d'agility amb taller inclòs als Jardins de la Pau.